¿Se me ve? No se me ve. No sé si se me ve. ¿Se me ve? Hola. Bon dia, o no sé si bon dia. Bona nit. Bona nit. Bona nit. Bona nit perquè és de nit. Estem a un lloc... Bueno, no sé on estem. Estem a punt de pujar a la muntanya per fer uns bivacs. És 30 de desembre avui, o sigui que ens en anem per Cap d'Any. Anem a passar el Cap d'Any a la muntanya. I hem arribat aquí de nit perquè la gent treballa. Ara ens estem preparant, ens estem vestint, posant les coses, no sé si es veu gaire, la veritat. I començarem a pujar. No sembla que avui caminarem gaire, plantarem el campament aquí a prop i demà sí que farem l'ascensió fins al destí final. Anem a acabar-nos de preparar i anem cap amunt. Està parlant de fred l'Andreu. Tu, perquè m'estic parlant de fred, veig la finestra oberta. Ai, la finestra, la porta. Fallos tècnicos. Aquí preparant-se, el Cris preparant-se. Let's go. Mitjons, gràcies. Ja tenim les motxilles preparades. Aquí està el Cris acabant de muntar la seva. I ens en anem. Quina llum, no? Què, parada tècnica? Estem començant ja a pujar, no sé si em veurà. Estem ja començant la pujada i tot el terra està ple de neu congelada perquè fa temps que va nevar i no ha nevat més i ha fet molt fred, o sigui que s'ha congelat. Estem relliscant tota l'estona. Però bueno, de moment bé, està intens, la pujada ja apreta. Són les 9:47. Seguim pujant, suposo que ara pujarem una mica més i ja plantarem tenda i demà continuarem. Sí. Vale, doncs sembla ser que ja tenim lloc per dormir aquesta nit. Sembla que dormirem aquí. Ben planet, ben maco i amb una mica de neu, no? Sí, una mica, però bueno, està bé. Aprovat? Aprovat, avui dormirem aquí. Anem a muntar campament i a sopar. Doncs aquí estem, muntant les tendes, aquesta ja tenim muntada. El Cris abrigant-se. Doncs ara sí que sí, ja tenim el campament muntat, mireu. Aquí tenim la tenda del Fred i aquí tenim la nostra. I ara toca preparar el sopar. Avui tocaran uns yakisoba i anem a cuinar, no? Tu què tens, Fred, per sopar? Farem una sopa de cocido. Sopa de cocido? Sí. La gent va forta, eh? Com estem a Nadal, no? Sí, sí. Toca cosa bona. Doncs anem a cuinar. Tindrem caldete avui. Ja tenim l'aigua dintre dels yakisoba. Ara hem de deixar que reposin 2 minuts i a menjar. Fred, què? Com et va el teu sopar? Lento. Lento, eh? No t'has portat el gas All Seasons? Sí, és l'All Seasons. És All Seasons? Sí. Però va lento. Però va lento. A sopar? Bon profit. Bon profit. Com està això? Boníssim. Boníssim o què? Calentonet, yakisoba. Està molt yakisoba. Perquè veieu com està fred tot. Pues ja hem acabat de sopar, la veritat és que jo ja tenia gana, és bastant tard i el Fred està aquí sopant. Està bo o què? Sí. I ara el Cris prepararem ja la tenda, els sacs i ens anirem a dormir. Ara estem a -2. Ja tenim tot recollit i ara ens anem a dormir. El Cris ja està dintre el llit, mireu. Bona nit. Bona nit, aquí dormiré jo i el Fred dorm a la tenda aquesta sol. Li toca dormir sol. I res, ens anem a dormir. Termòmetre ja marca -4 i suposo que seguirà baixant tota la nit. Així que bona nit i fins demà. Bon dia pel matí. Ja ens hem llevat, estàvem dormint a -4 graus ara, posava la temperatura. Així que res, anem a esmorzar, a recollir el campament i ens en anem cap amunt, que fa fred. Ja estem recollint el campament. Campament recollit, ja veieu, i ja comencem a caminar cap amunt. Listos. Solecito. Parada tècnica de treure'n roba. Jo m'he quedat amb la tèrmica només i m'he posat polaines perquè no entri la neu.
I res, ara ells s'estan acabant de despullar. El sol calenta bastant, encara que estiguem potser a 0. Es nota bastanta calor amb el sol. I ara ja crec que seguirem caminant i no ens queda massa pel llac, crec. La nova moda Milan. Guapo, hòstia, amb tirants. Estem en marxa! Sort que caminem pel camí, perquè si em surto, mireu. Ens farien falta raquetes si caminéssim per fora, perquè ja està aixafat. Mireu, està la paret congelada. I aquí tenim una paret, una cascada congelada sencera, mireu. És maco, el camí. Bé, doncs hem arribat al desvio i si se'n va cap a un lloc, nosaltres hem d'anar cap allà. I això ja no està trepitjat. Així que a veure el que ens enfonsem. Uf, fins al genoll. Enfonsat fins la cintura, A veure com surts. Està sent complicat l'ascenso, Com se'ns estan liant els passos per pujar, Vale, doncs amb dures feines hem arribat a aquest lloc d'aquí. Sembla prou pla, així que acamparem aquí, muntarem les tendes ara i suposo que dinarem perquè ja és l'hora de dinar, no? I aprofitarem aquest solet que ens queda. Hora de cuinar, que ja hi ha gana. I aquí estic calentant una mica d'aigua. Avui tocarà fer una carbonara. Pues ja ha caigut el sol per darrere la muntanya i ara el fred ja comença a apretar, Uf, ara em posaré més abric, crec. Doncs el dinar està servit ja. Està ready. A menjar. Està boníssim a la muntanya tot. Ara se li afegeix una mica de pa dintre i boníssim. Amb aquestes vistes, mireu. Ja hem acabat de dinar i ara toca muntar el campament. Estem aquí aplanant una mica la neu, ara us ensenyo. Hi ha la pala també. I veurem com muntem les tendes. Sembla que posarem una tenda aquí, l'altra aquí, i aquí suposo que farem el foc per aquesta nit. Ara aquí seguim treballant, fent el forat per la foguera. Ja estem aconseguint una mica de fusta. I per aquí dalt també. Doncs estem fent excursioneta per anar a buscar aigua al llac. Aquí portem la botella i anem cap allà. Aquí davant tenim el llac. Déu-n'hi-do. No sé si es veu el gruix de gel. Hi ha com 30 centímetres, no? I més. I més. Vale. Ja surt l'aigua.
Després per fi hem pogut omplir l'aigua, ja tenim aigua per al reste del dia. Ara ens en tornem al campament, no? Sí? Suposo. Tornem al campament? Ja no hi ha més a fer. Ja no hi ha res a fer. Vale, ja estem de tornar al campament, són les 5 de la tarda i mireu quin fred fa ja. 27,4. Ara el sol ja s'està ponent i ens toca treballar tots fent fusta per aguantar aquesta nit. Aquí estem acumulant tota la fusta, aquí està el Fred fent una mica més gran el forat. Tenim el Cris per allà tallant fusta i jo estic serrant aquí. Cansa, Doncs ja portem una estona fent llenya i mireu tot el que tenim. Així que ara d'aquí poc ja encendrem el foc perquè comença a fer fred i la nit ja comença. Aquí tenim tota la llenya, aquí és on farem el foc i els nostres seients. Sembla ser que ja tenim el foc en marxa, això està tirant bastant bé. No ha costat gens avui, Aquí tinc una mica de foguet. El Fred ha anat a buscar la seva aigua que estava allà on les tendes, allà, i mireu. S'ha congelat tota. I no està tota, però... Uah, està duríssima. Vale, bona sort. Vale. Deixa aquí una estona que es desfaci. Amb el plàstic, no? Sí, per aquí estarà bé. I aquí estem al foguete. Què posava? Menys 9? Menys 9 estem. I aquí s'està increïble. Hem estat aquí tota la tarda a veure el foc aquí. Ja són les 10 i ara anem a començar a cuinar el menú de cap d'any, no? Anem a cuinar el menú de cap d'any, a veure què tal. Primer plat que tenim, ens ho ha portat el Fred, això. Què és això? Directament arribat de Noruega. Un estofado de reno. Estofado de reno. A veure què tal, si està bo. Està boníssim, Sí, sí. Els noruegos saben què fan. Ui. I ara ens posarem a fer les brases. Deixo de gravar, moc les brases, poso la reixa i us ensenyo un altre cop. Ja tenim assetxits al foc. Aquí hem mogut la brasa aquesta d'aquí cap aquí sota i aquí les estem cuinant. Fa. El menjar està servit. Uah, està boníssim. Està boníssim. També tenim una mica de patates. Tu què tal? Què menges? Uah. Jo estic aquí encara cuinant el meu. I aquí tenim el foguet. Pues són les 10:40, queden 1 hora i 20 minuts per acabar aquest any. Ja hem acabat de sopar, la veritat que estava boníssim. I ara estem aquí amb la foguera, passant l'estona, xerrant una estona, fins que es faci l'hora d'escoltar les campanades. Haurem de provar la ràdio, a veure si funciona, no? Sí, haurem de preparar, Ara agafaré la ràdio, a veure si agafem alguna antena i podem fer les campanades amb la ràdio. La veritat és que s'està increïble aquí el cantó del foc. Aquí tenim el raïm descongelant-se, el teníem congelat i l'hem posat aquí a prop del foc. Tenim aquí. Vale, pues ja queden 20 minuts per les campanades. Ara hem preparat una mica més de fusta per passar la nit, que no ens pillin mig de les campanades, i ja tenim el raïm preparat, mireu. Aquí tenim la fusta i aquí ja tenim el raïm preparat. Molt, haurem de comptar, no? Haurem de comptar. Aquí ja tenim la ràdio, agafant la ràdio per escoltar les campanades. Aquí ja comptant el raïm. Aquí tinc el meu. Buah. No. Preparant-nos, queden què? Minuts, sí o no? Estem amb la ràdio. El foc, ja han posat una mica més de llenya. El raïm preparat. Gotcha! Bon any 2025! Bon any 2025! Cheers! Bon 2025! Yeah! Buah, no sé quan estem, anem a veure, va. Temperatura, menys 8,6.
Bon dia, primer dia de 2025, ja ens hem llevat. La veritat és que la nit ha sigut bastant bona, no ha passat gaire fred, tot i que estàvem a -10. I ara ens hem llevat així amb el solet, que s'està de meravella. Estem esmorzant alguna cosa. Suposo que ara, després d'esmorzar i prendre el sol una estona, recollirem el campament ja i ens n'anirem cap avall. Ara hem baixat un moment aquí al llac a agafar aigua. Mireu com està. I es pot patinar inclús, mireu. Ui! Cap enrere no em va, tio, em frena la sabata. La veritat és que el llac està geladíssim, Mira. Doncs ja tenim el campament recollit i aquí estem tots carregant les motxilles i ens en anem cap a baix. Fa un temps estupendo, I res de fred, mireu, vaig només amb el tèrmic. Quin drama tot penjant, Aquí és on s'acaba de ficar el peu al Cris. Vale, doncs ja hem arribat al camí principal. La veritat és que ha costat una miqueta perquè baixant per aquí la neu era bastant alta i ens enfonsava fins als malucs. Però res, ara ja estem aquí i ara ja està tot trepitjat i és fàcil. Últim passet pel Cristian. Ja estem a la carretera, a civilització. Anem a veure si trobem el cotxe. Està allà, està allà! El Cristian ha perdut la tenda. Se l'ha deixat allà quan hem baixat per aquell esglaó d'allà. Se li ha caigut. El que fan 2 dies a la muntanya, ens tornem una mica bojos. Fem flexions al mig de la carretera. Yeah! Listo. Tenim. High five aquí. Ole. Ja està, i fins aquí l'aventura d'avui. Fins l'any que ve.